Soc el Joan, instructor de Jirguera Academy Barcelona, de Zama Barcelona. Nosaltres som una acadèmia de Jeet Kune Do, de Cali, de Silat. Ens estudiem aquestes arts marcials des d'una perspectiva de lluita, d'autodefensa. Us convidem a que tant si és la primera vegada que feu arts marcials com si ja n'heu fet d'altres, ens vingueu a trobar cada dilluns i cada divendres als locals de CrossFit Gala, al carrer del Pistó número 3, al Clot, de 6:30 a 8. Groovy.